I bé, dins de l'Hoy por Hoy, en una entrevista més, avui tenim el gust de tindre a Javier, el alcalde de la localitat de Traiguera. Bon dia, què tal, com estàs? Hola, Cristian, molt bon dia. Bueno, ja feia un temps que no parlàvem, després d'estos mesos que han sigut bastant durs per a molta gent. En primera instància m'agradaria preguntar-te com ha anat eixe pas de la Dana per la localitat, no? Bueno, molta aigua, no? Molts de litros d'aigua que han caigut. El que passa que nosaltres, des del mal, hem tingut la sort de que no ha caigut mal i tota l'aigua que s'ha pogut arreplegar doncs, ha sigut prou progressiva i no hem tingut que sofrir danys molt forts. No? Sí que nosaltres tenim la particularitat del terme que ens passa el riu Servou pel mig i tenim mig terme a la part, diguéssim, de Sant Rafael i mig terme a la part de Traiguera i el riu pel mig, i sí que els passos que passen pel mig del riu se fan sempre malbé quan baixa el riu Servou, que com bé sabeu ha baixat prou. I bueno, per això s'ha de carregar sempre que baixa el riu, però bueno, ja hem tornat a la normalitat i després pues, sí que hi ha 3 o 4 camins que són estan més malament, però dins del mal pues, no hem tingut que lamentar grans desperfectes, encara que pues, sí, la veritat és que pues, bueno, hem tingut que treure les màquines. Ara també tenim una màquina de la Diputació que ens està arreglant una sèrie de camins als quals no hem pogut nosaltres arribar perquè bueno, pues, els recursos dels pobles ja saps que sempre són limitats i se fa pues, lo que se pot, però bueno, pues, sí que s'ha fet mal pues, sempre quan hi ha unes pluges o un fenomen així tan important pues, n'hi ha mal, però bueno, dins de lo que t'he dit pues, ha sigut prou correcte i no hem tingut que lamentar grans desperfectes com pobles veïns que sí que han tingut més mal que nosaltres, no, en aquest cas. Esta setmana heu aprovat el pressupost 2025. Crec que molts de pobles estan aprovant el pressupost. Vosaltres també heu anat davant i l'heu aprovat, però bueno, m'agradaria que ens pogués fer 5 cèntims de què estarà inclòs en aquest pressupost 2025 i sobretot quines inversions ens podeu destacar d'aquest projecte. Bueno, pues sí, la setmana passada ja vam fer el pleno de pressupostos, un pressupost en una quantitat d'1.370.000, no som un poble super ambiciós en el tema del pressupost, saps que depenem molt d'inversions de subvencions que ens puguen arribar d'entitats supramunicipals, no? Com són la Diputació, la Generalitat o inclús el Govern d'Espanya, saps que estem fent, o ja pràcticament tenim acabada a punt d'inaugurar l'obra aquesta que hem parlat moltes vegades del pavelló poliesportiu, no? Que vam rebre 735.000 euros de finançació de fons europeus. També, però bueno, nosaltres en això treballem molt. No? L'any passat, per exemple, vam aprovar un pressupost d'1.200.000 i al final, ara, en aquest temps, que quasi ja s'acaba l'any, portem executats quasi 3 milions. Vull dir, un poble com el nostre, en 1.200.000, que van ficar 0 euros d'inversió perquè van prorrogar totes les que teníem, més totes les que hem aconseguit aquest any, i han fet d'això, de 3 milions d'euros, no? 3 milions d'euros a un poble com el nostre, la veritat és que és perquè s'ha treballat molt, no? I al final, doncs, treballant s'aconsegueixen objectius i en això estem, no? Enguany 1.370.000 euros han pogut incloure una sèrie d'inversions, saps que els recursos són prou limitats, tenim aquí una sèrie de condicionants que no sabem si ens arribaran o no ens arribaran, però bueno, al final doncs, tenim com a inversió no hem ficat molta cosa tampoc perquè els diners ens donen pel que ens donen, no? Però és un pressupost prou continuista en el tema de que seguim apostant molt per les entitats locals. Les entitats locals sí que gaudeixen totes de la seva financiació perquè són el motor del poble al final. Nosaltres depenem molt de totes les activitats que podem fer, les 3 programacions que sempre fem al llarg de l'any, més la Fira Romana, més les festes, si no fos per tota la gent que ens apoya en quant a associacionisme, pues seria molt difícil de ser, no? I això, pues, este motor ho tenim que conservar, no? Que al final els pobles menys ens queda molt poquet si no és per això. I després per aquí tenim una sèrie d'inversions que no són molt grans, però el tema de volem canviar un parc infantil, que pues sí que serà important. Anem a ficar una rampa d'accés al cementeri municipal, a les persones amb menys capacitat per poder accedir. Tenim una millora en l'enllumenat públic a l'entrada del poble, que ens va quedar una miqueta fosc quan vam fer tot el canvi d'eficiència energètica. Tenim una millora en l'accessibilitat al centre de salut, que ens ho van demanar des de la conselleria pel tema de l'aparcament de les ambulàncies i la rampa d'accés a les persones que aniran en cadira de rodes i les camilles que se baixen de les ambulàncies. Després tenim
anem a invertir en la biblioteca municipal, que fa molt de temps que els ordenadors els tenim una mica obsolets i anem a fer, nosaltres apostem molt per la cultura, tenim la biblioteca oberta totes les setmanes i se fan moltes activitats i a part una zona d'estudi que la volem potenciar i l'anem potenciant comprant llibres tots els anys i tot això, enguany invertirem en canviar tots els ordenadors perquè la gent que vagi estigui més al dia, que saps que això corre molt, no? I al final, si no m'ho fem. I després anem a ficar dos punts de càrrega de cotxes elèctrics. I això, aquestes inversions a menut, diguéssim, són les que tenim ficades al que és el pressupost. I després ne portem aquí unes que portem de seguida, que és la casa de l'antic Ofisampa, que ens entenguem tots, que en un conveni que vam rebre de la Diputació de Castelló estem ara ja treballant en una inversió d'una casa que ens quedarà com a un ús que després la utilitzarem en una part per veure, encara no sabem exacte, però serà per un ús compartit que li donarem a l'Ajuntament i després per associacions locals que estaven, però li mirarem de treure-li més ús del que teníem antes. No? I després tenim l'obra més gran que tenim per l'any que ve, que són 200 i pico mil euros, que és la reforma de la plaça del nostre poble, que ahir tenim ja vam fer la licitació, ja vam passar-la a l'últim plenari, i ja, a veure si ens presenten les empreses i podem adjudicar l'obra quan antes, perquè la intenció és que l'obra se faci en un període màxim de 3 mesos i que la puguem, això és la teoria, ja saps que després les obres van com van, no, la volem tindre acabada antes de Sant Vicent, si pot ser, enguany aprofitant, entre cometes, que la Setmana Santa ve una mica tard, perquè la plaça té una singularitat, nosaltres la volem fer una plaça semipeatonal per gaudir-la com a plaça, com a tal. Ara no creiem que sigui una plaça, sabem que hi ha un problema després d'aparcaments, perquè s'aparquen ànims de cotxes que després no els deixarem aparcar, però li buscarem una alternativa perquè la gent pugui subsanar aquest problema, entre cometes, no? Que jo crec que ben dit el problema no andarà en això, avui en dia i nosaltres crec que poder gaudir després de la plaça pense que la gent ho agrairà, però se fan les coses, se fan sempre per bé, després evidentment estem oberts a la crítica i oberts a la millora, no? Sempre. Però després, al final, jo crec que tots podrem gaudir d'aquest espai. La plaça, la particularitat que tindrà és que allà fem els bous a festes també, i és un espai que a festes fem una presentació i se fan molts actes. I nosaltres tot el mobiliari que li fiquem a la plaça té que ser movible per poder-lo llevar. Llavors tampoc no podem fer una cosa estrictament fixa per poder-la deixar aquí sempre. I nosaltres per lo menos que si la fem estar a l'abril que la puguem gaudir 4 mesos estar a l'agost perquè la puguem desmuntar, si l'acabem molt tard, però això és la teoria i després veurem com fa l'obra, perquè a vegades es comencen tard, no ho fem com toca, pensa que s'han de canviar totes les acometides d'aigua, hem d'arreglar la font que no funciona i hi ha una mica de faena, però nosaltres l'arquitecte va fer la faena i ens ha dit això i en això estem. I com veus, per ahí estem en aquestes obres, falta maquillar 4 coses al pavelló l'espai multifuncional, estem ficant ara sonido perquè un equip de so perquè estigui tot ben equipat i a veure si podem inaugurar-lo, que la nostra intenció és inaugurar-lo per Sant Antoni i poder fer una festa, ja ho dic així més exclusiva, i poder fer una festa a la festa de Sant Antoni que fem allí i poder gaudir d'aquest espai que ara ho tenim tancat i pareix que s'ha fet per estar allí, però no, se li donarà l'ús que tingui que donar. I bàsicament en inversions de això i després els altres capítols d'això hi ha una línia que enguany hem incluït, a part del capítol de personal i totes les coses, un fons de contingència per si passa alguna cosa, com sempre. Tenim una línia que hem ficat enguany que és per la rehabilitació de façanes, que vam creure interessant perquè tota la gent traurem unes bases, les publicarem només passen aquestes festes de Nadal perquè la gent que vulgui acollir-se en aquesta línia en base a unes bases, mai bé ben dit, que se puguen adherir i l'Ajuntament donarà una ajuda i llavors també ens ajudarà a millorar el poble, la imatge, en façanes que estiguin malament li donarà una visual en una ajuda que puguem fer per part de l'Ajuntament i bàsicament és el que tenim. Per ser un poble relativament no molt gran, ha sigut una molt bona inversió la que heu tingut aquest any i la que tindreu l'any que ve també, perquè sabem que arriba, com has dit, a quasi 3 milions d'euros quan el pressupost
és ben bé la meitat. És 1.200.000 n'han fet 3 milions i enguany tenim 1.370.000, però pensa que només en les dues obres que estem portant a cap i això, pues, ja quasi que ja me n'anem als 1.800.000. Ja. I després, pues, si venen quatre inversions i 4 de subvencions, pues, bueno, se treballarà perquè sigui més, no? Perquè en això estem, no? És el que se trata. Bueno, parlant un poquet del mes que estem, el mes de Nadal, el mes d'any nou, sabem que este any ha sigut un any dur per a molta gent. Sé que a vosaltres no us ha afectat tant el tema de la Dana, sabem que hi ha gent del Maestrat que sí que els ha afectat moltíssim, però bueno, m'agradaria que ens poguessis fer 5 cèntims de la programació que teniu este Nadal, de a quines coses podem anar interessants i sobretot que felicites l'any nou, no? Sí. Bueno, nosaltres saps que tot l'any portem, diguéssim, quan comencem quasi una programació, quan acabem una programació quasi que en comencem una altra, comencem. Ara tenim un Nadal d'emocions, li fiquem nom, no? I fiquem una cartel·leria i ja marquem més o menys 2 mesos, una cosa així, no? Quan acabarem, després farem primavera cultural, després a l'estiu viu traiguera, després venen les festes d'agost i després ve la Fira Romana, no? No pareu. Entrecalat en les 2 fires que anem a la romeria de la Mare de la Font de la Salut, no? Vull dir, és un poble que som molt actius, no? I ara, doncs sí, estem immersos en la programació, un Nadal d'emocions, i la vam començar fa 2 setmanes, no? Vam fer l'encesa de l'enllumenat, que el grup de guitarres va participar també en este acte, no? Que la veritat és que cada any ve més gent, no? Perquè la veritat és que ho fan molt bé i ens dona molt d'ambient al que és l'acte, no? Pues ahir tenim concert de la banda, concert de la coral, hi ha un altre concert del grup de guitarres, vam tindre un espectacle infantil i ara la setmana que ve tenim un altre teatre. Després, bueno, per supost que hi haurà Discomòbil el dia 24 de Nadal i el dia 31 fem el sopar de pa i porta sempre en orquestra i bueno, això ja és un dia més de gala, no? I la Casa de Cultura, això. I enguany, a part que el dia del Pare Noel, els patges, tindrem el dia dels Reis, vull dir, totes aquestes coses estan totes ficades dins de la programació i enguany com a novetat d'esta programació, que la veritat és que està anant molt bé, no? Este cap de setmana tindrem el concert de la banda, per cert, un concert solidari que farem per primera vegada farem una entrada simbòlica perquè els diners que recaudarem els donarem pels afectes per a la Dana, en aquest cas ens hem ficat en contacte amb la banda de música de Massanassa i seran ells els que mos faran d'això, els que us ho farem l'entrega de la recaptació, així que bueno, des d'aquí aprofitem per a la gent que sempre venen a veure-nos i a fer bueno, estar allà al concert i a recolzar la banda, en aquesta vegada més motiu encara, no? Si cap per vindre a veure a la nostra banda. Així és que, bueno, interessant, no? I ojalà no l'haguem tingut que fer, no? Però, bueno, el concert igual ho faríem, no? Però dic en aquest cas el sentit de tindre el concert en aquesta manera, no? I com a novetat enguany, per el que sí que te volia contar, a part de que m'ha marejat el mòbil, és que han fet les campanades infantils el dia 31 a les 12 farem campanades infantils, no, per xiquets. Llavors, aquesta novetat és que a migdia, nosaltres el dia 31 sempre fem l'home del nas. A traiguera, a la fonda hi ha un home que té 3 nassos com dius de Nadal. Llavors, els xiquets van i peguem la volta per tots els comerços del poble, i anem una rondalleta i això, i toquem pel poble i se donen xutxes als xiquets i se fa un dia així bonic de festa. Ho hem adelantat un poquet perquè llavors el que volem és que a la plaça de les Campanes a les 12 farem les campanades infantils i per xiquets més xicotes nosaltres ho fem a les 12 de migdia. Llavors ficarem discomòbil per xiquets en el que és una discomòbil per xiquets, vull dir que estigueu tranquils i no res, hi ficarem allí en tot, ens donarem les uvas, us donarem el botellón i donarem tot, i jo crec que pot ser un acte que pot ser bonic per més menús també, pas 2 horetes allí de les 12 que farem les campanades i celebrarem aquest any nou així una mica diferent a migdia. Sabeu que moltes empreses també ho fan un dia antes, però per nosaltres per xiquets ho farem així, i com a novetat este Nadal d'emocions ho tenim això. La veritat és que penso que pot estar bonic. La veritat que sempre està bé que aposteu pels xiquets del poble i acabant l'entrevista m'agradaria que pogueres felicitar l'any nou i sobretot a tota la gent de Traiguera que t'està escoltant ara mateix
i t'està veient que pugues felicitar-los i que este any siga millor que el 2024, no? Sí, pues bueno, aprofitant que tinc aquí el micro de la cadena SER, pues això, no? Que espero que tinguem un any 2025 millor si cap que el 24, i a mi sempre m'agrada dir una cosa, no? Que per almenys si l'any que ve torna a estar aquí m'agradaria que els mateixos que ara m'escolten que puguen estar, no? Que serà una bona senyal, no? Que estiguéssim els mateixos que estem enguany que poguessin estar l'any que ve. Sé que és molt complicat perquè la vida pues, avança i sempre ens porta alguna sorpresa que altra desagradable, però bueno, els desitjos que no falten mai, per almenys si podem estar els mateixos ja serà un logro important. I per l'altra part, pues, bueno, desitjar a tots pues, un feliç 2025, uns bons Nadals, per supost, que se passen en família, les persones que més voleu, i pues, bueno, altre dia segur que teniu una programació crec que prou variada i prou completa com per poder-la gaudir. Des d'aquí pues, invitem a tots els que vulguin vindre a qualsevol dels actes, estan a totes les xarxes nostres ficades la programació, a tots els traiguerins i traiguerines, i per supost a tota la gent de la comarca que ens escolta i que pugui vindre, pues això, que passin unes molt bones festes i un feliç 2025. Javier, moltes gràcies per vindre i nosaltres estarem molt pendents de tot el que feu aquest any 2025. Moltes gràcies a Moltes vosaltres. gràcies.